Bon dia i benvinguts a un nou vídeo que dedicarem a la genealogia genètica. Avui tenim convidada d'honor, ella és la Mar. I bé, és la meva xicota i també és la instigadora que aquest canal existeixi. De fet, tenim un canal conjunt de recreació històrica, baluards i canons, que podeu visitar, us deixo l'enllaç a sota. I bé, s'ha presentat voluntària per fer de conillet d'Índies per fer un test d'ADN. Bé, en principi la Mar no està interessada en la genealogia, més enllà del que li pugui explicar jo, però bé, mai se sap. Fem el test d'ADN, val? Farem un test d'ADN a Family Tree DNA. Aquí tenim un kit d'anàlisi d'ADN de Family Tree DNA i és un kit que vaig comprar el 2017. Em sembla que actualment venen amb un packaging més ben aconseguit, més acurat, però bé, em vaig comprar 4 kits al preu que et cobren per enviar-lo per fer el test a diferents parents que em volguessin ajudar amb la meva investigació. Està bé fer-se el test un mateix, però a vegades és útil també tenir altres parents. Vaig fer la prova al meu pare i a la meva mare i als meus germans, per motius que ja explicaré en altres vídeos. Doncs això, tenia diversos kits i fins i tot em feia cosa que no es fessin malbé. No sé com sortirà això, ho provarem. Bé, com deia, el kit que envien actualment difereix amb el packaging, però essencialment el que conté és el mateix. Pots passar les tisores, obrirem això. Bé, aquí et diuen una carta explicant què t'ofereix l'anàlisi, més o menys ho hem explicat en d'altres vídeos. Aquí et dona les instruccions de presa de mostra. Això és, com he dit, vaig comprar el kit, és un kit en blanc, i no vaig contractar cap mena d'anàlisi. Llavors, com que al desembre va sortir una oferta bastant bona i ja teníem planificat fer aquest vídeo, vaig comprar ja el test. D'acord? Vull dir, el Family Finder, que és el test d'ADN autosòmic, valia, no sé si normalment val, diria que $80, $79, i per Nadal em sembla que estava a meitat de preu. Vaig dir, $40, està bé, hem de fer aquest vídeo, el compro ja i ja està. I això és per pagar el test que et vulguis fer. Com que aquí et diu que si has fet la compra per internet, doncs que passis d'aquest paper. Per tant, fora, un problema menys. Llavors tenim aquí un sobre, que és el que farem servir per enviar la mostra als laboratoris de Houston, Texas. I a dins tenim diversos elements. 2 bastonets de presa de mostra, en aquest cas és mostra de saliva, és un frotis de la part interior de la galta. A MyHeritage, que és una altra de les empreses, funcionen exactament igual, de fet diria que fan servir el mateix laboratori. I a 23andMe la mostra és de salives, d'anar escopint i donar una mostra de saliva. En aquest cas, doncs, simplement fregarem la part interior de la galta. Sí, de fet és el mateix tipus de bastó que per les PCRs, no? Al final és un isop. I aquí tenim 2 vialets amb un líquid. El líquid em sembla que és una solució tampó per neutralitzar i evitar que els àcids de la boca degradin la mostra d'ADN. Veiem que 5 anys després continua aquí, el qual està molt bé. I això d'aquí diria que és un consentiment dient que ets tu que aquesta mostra d'ADN és teva i que autoritzes l'anàlisi. Doncs això ho omplirem al final. I bé, la mostra l'haurem de posar en aquest sobre d'aquí i ja està. Doncs bé, la prova potser que te la facis tu directament per evitar contaminar la mostra. Jo t'ajudaré, et donaré indicacions. Bé, aquí tenim les instruccions. Bàsicament et diu què conté el kit. Aquí et diu que facis servir el bastonet, l'isop aquest, per la part interior de la galta, d'una de les galtes, d'un costat, durant 30 o 60 segons. Anar fent voltes, anar rascant. Vols saliva i cèl·lules epitelials. Les dues. És que amb l'altre bastonet hauràs de fer l'altra galta. És que li han arrencat el queixal del seny fa poc i està la cosa sensible.
treu un isop del paquet i rasca o frega per la part interior d'una de les galtes, rotant l'isop durant 30 o 60 segons. Per la part de l'isop, no per l'altra, òbviament. Bueno, és que a vegades a la gent se'ls hi ha d'explicar tot. Diu, estigues segur que almenys ha passat una hora des de l'última vegada que has menjat o begut. D'acord? Ni menjar, ni beure, ni glopejar, ni rentar-te les dents. Fumar, per sort, no ho fas. No fumeu, és dolent. Doncs això, tenir la boca el més neutre possible per evitar contaminacions i problemes. I ara agafem el bastonet, el posem dins del vial i amb aquesta línia negra que està marcada, pif, trenquem el bastonet, ens assegurem que això queda ben tapat i ara què hem de fer? Agafar els dos vials. Abans, quan em vaig fer el test jo, portava com una espècie de paper absorbent per si hi havia algun vessament. Deuen confiar que no es vessarà. Agafem el... No, són iguals que quan me'l vaig fer jo. És que clar, me'l vaig fer també fa 5 o 6 anys. 2022? Sí, 5 anys. Posem els dos potets a dins del sobre. El sobre porta el codi, que és el número de kit, més important. El tinc apuntat, no passa res. I la contrasenya també la tinc per poder entrar al compte. Poses dues mostres perquè si hi hagués algun problema es pugui fer un contraanàlisi o es pugui... no sé, perquè tinguin més mostra, no? Això ho tancarem ben tancat, que no hi hagi cap vessament. Posarem el sobret aquest a dins aquí. Llavors, tenim aquest paperet, l'hem d'omplir. Tens un bolígraf. Doncs aquest paperet hauràs de posar el teu nom, o sigui, si ets home o dona. Això és important perquè els homes tenim el cromosoma Y, les dones tenim 2 cromosomes X. No sé si ho detecten automàticament, però per confirmar que no hi ha cap error amb la mostra, no? I firmar. El nom posa-hi nom i cognom i la firma. The release form, no, crec que és això. Sí. És opcional, no cal que ho posis realment. No cal que ho posis perquè després, pots configurar-ho tot pel compte d'internet. I llavors, traiem la cinta, la tira de paper i tanquem el sobre. Aquí et diu que ho enviïs com si fos un paquet. Jo realment, la primera vegada ho vaig enviar per correu certificat, va costar com uns 20 euros l'enviament, que era el meu. Després li vaig fer el test a ma germana, ho vaig enviar com si fos una carta, 2 euros, i em va arribar igualment, i la resta de mostres també les he enviat així. Va ser fa 5 anys, no sé com està ara, post-pandèmia, si vigilen més, espero que no, ho enviarem tal qual i veurem què passa. Doncs molt bé, ja tenim els resultats de les proves d'ADN i la veritat és que ha anat molt més ràpid del que em pensava. Jo havia fet uns càlculs per uns 2 mesos, un mes d'enviar la mostra i un mes de processament i d'anàlisi en el laboratori i la veritat és que en 25 dies ho hem tingut tot fet. Vam fer la prova el dia 24 d'abril, que era l'endemà de Sant Jordi, però era un diumenge, així que vam enviar la mostra el 25. En 10 dies va arribar la mostra als Estats Units i al cap de 4 dies ho van començar a processar i en 10 dies més ja teníem els resultats. En tot plegat van ser això, 25 dies. Pel que fa a l'enviament, sí que va ser una mica, no diré accidentat, però potser convé comentar-ho, no? Vaig portar-ho correus, al sobre, que ja venia amb l'adreça predeterminada i tot, i vaig dir, vull enviar això als Estats Units. Molt bé. Què conté el sobre? I jo, res. Una carta, no? I llavors em van demanar, diu, conté líquids o conté alguna crema o alguna cosa? I jo vaig dir que no. No s'ha de fer, no recomano mentir, però vaig dir que no, que contenia documents i ja està.
va colar, no van mirar la duana i ha arribat. No puc recomanar que feu això, però bé, va funcionar. No sé què hagués passat si hagués dit porta mostres de saliva o porta líquids, però bé, és igual, el cas és això, no? Molt bé, doncs un cop van estar els resultats llestos, vaig rebre un correu electrònic i res, que em deia ja tens els resultats, pots comprovar-ho, així que anem a veure què tenim de resultats, no? Anem a veure quins són els teus resultats i bé, ho veurem en exclusiva perquè no ho hem vist abans. Tinc nerviós. Molt bé. Doncs anem a la pàgina de Family Tree DNA, fem clic a Sign In, posaríem el número de kit i la contrasenya. Doncs bé, aquí tenim diversos resultats i podríem començar pels matches, per les coincidències que són potser el més important, no? A veure si et surt aquí algun cosí o alguna cosa. Molt bé, aquí tenim una llista de potencials familiars. Dic potencials perquè podrien ser falsos positius i no ho podem saber. Hi hauria una manera de saber si són falsos positius, que és analitzar tant el teu pare com la teva mare, i si aquesta persona no és familiar ni del teu pare ni de la teva mare, vol dir que no és un familiar teu, perquè no pot ser familiar de cap més manera. Veig aquí la primera coincidència, que és amb la que tens més ADN en comú. Aquí fa una predicció entre cosí segon i cosí quart. És bastant proper, realment jo no en tinc de tan propers, a part dels meus pares i dels meus germans. 61 centimòrgans amb el bloc més llarg de 47, està força bé. Dubto que això sigui un fals positiu i probablement sigui un parent llunyà. Hi ha altres parents aquí que veig fragments bastant llargs. A partir de 15-16 centimòrgans és raonable començar a investigar. Menys és perdre bastant el temps. 47 està bé, ja et dic, entraria al rang de cosí segon, cosí quart. I algunes d'aquestes persones tenen l'arbre genealògic inserit aquí, d'acord? Si està això en negre, tu podries fer clic aquí i mirar el seu arbre genealògic, d'acord? El que ells hagin penjat. I igualment tu podries fer el mateix, penjar el teu amb els teus pares i els teus avis. Si marques com a persona viva, o sigui, si tu entres una persona que està viva, a l'altra persona li sortirà com a privat. D'acord? Si tu posessis aquí els teus pares, tu podries veure qui són els teus pares, els noms i les dates de naixement, però com que està viva ningú més podria veure aquestes dades, d'acord? No pots saber quina branca és si no compares els arbres i fas una hipòtesi, o si analitzes això, el teu pare o la teva mare o algun dels teus avis i resulta que també té coincidència amb ell, d'acord? O amb un cosí o el que sigui, podries fer el que se'n diu una triangulació. Tornem enrere, per exemple, aquesta persona que tenim tant ADN en comú. El que faríem és assenyalar-la i comparar la relació. I veiem que tenim un segment en el cromosoma 1 i un segment petit en el cromosoma 2. Bé, això per si sol no ens dona molta informació, però podríem veure, per exemple, que una altra persona doncs, també tenim coincidències en aquesta zona, i llavors pots fer com unes hipòtesis i tal. De tot això en parlaré més endavant en el canal per explicar-ho més amb calma i més bé, no? Però és important això, saber que si teniu en comú aquest segment d'ADN i fos un segment correcte, legítim, que no fos un fals positiu, voldria dir que els dos heu rebut aquest fragment d'ADN d'un mateix avantpassat, d'acord? Això en quant als contactes, ja et dic, són familiars tots molt llunyans. Aquí sí que et diu de segon a quart, de cosí segon a cosí quart, però podria ser molt més llunyà. És una predicció i tu després ho podries comprovar o no, saps? Podries posar-te en contacte amb aquesta persona, etc.
Estan ordenats per aquí, perquè aquesta columna és el total i aquest és el segment més llarg, d'acord? Aquests són els resultats de gent amb qui tens ADN en comú. Això és molt útil si fas investigació genealògica. Si tu això no t'interessa, inclús podríem configurar-ho perquè no et vegin a tu i tu no veure'ls amb ells. Molt bé, el segon resultat que podem veure és el My Origins, que és això la predicció dels grups de població. El percentatge, els famosos percentatges, que a mi m'agraden tan poc. D'acord? Doncs ara veurem què li surt a la Mar. Toma ja! Ets 100% ibèrica, 95% de la península ibèrica i 5% basc. Què vol dir això? Family Tree DNA ha fet uns grups de població i ha definit uns certs marcadors per cada grup de població. Llavors, tu què vol dir? Que tens un 95% en comú o ets un 95% igual que aquest grup de població que ells han definit i un 5% igual a la població que ells han definit com a bascos. No vol dir que no tinguis avantpassats d'altres llocs, perquè el teu ADN no és l'ADN de tots els teus avantpassats, només se'n transmet una part. Tu només has rebut la meitat de l'ADN del teu pare, un 20, 25, 30% de cadascun dels teus avis. Això vol dir que pel camí s'ha anat perdent molta quantitat d'ADN i per tant podries tenir perfectament un avantpassat del nord d'Àfrica o d'on fos, no? O d'Anglaterra. El que passa que aquest ADN o bé no s'ha transmès o bé el model matemàtic no ho recull. D'acord? No té molt misteri més. Doncs bé, aquests són els resultats. Què t'ha semblat? Previsibles. Previsibles, bueno. Llavors, passos següents, si tu volguessis investigar més de la genealogia, doncs jo el recomanable seria penjar un arbre genealògic de 3, 4, 5 generacions enrere, posar els teus avis, els teus besavis, a la pàgina Family Tree DNA. Com he dit, les persones vives et sortirien ocultes, la gent no veuria informació dels teus avis, per exemple, però podrien veure d'on eren originaris i veure si hi ha alguna possibilitat de tenir un avantpassat en comú. Ells es podrien posar en contacte, podrien enviar un correu electrònic, ara mateix està configurat com a meu, per tant, me'ls enviarien a mi, això ho podem canviar. Què més? Podries descarregar-te les dades en brut, fer-te un compte a MyHeritage i carregar-ho allà, a veure quins percentatges et surten, a veure quins nous parents et surten. Et podrien sortir molta més gent amb qui tens ADN en comú i potser més propers, a mi em va passar. Què més? Podries carregar les dades a GenMatch, que és una altra pàgina web on la gent carrega dades genètiques per veure coincidències des de diferents empreses, és a dir, si jo m'he fet la prova a Family Tree DNA i tu te l'has fet a 23andMe, ho carregues en aquella pàgina i compara tots els kits que hi puguin haver en comú. Què més podries fer? Evidentment la prova d'ADN mitocondrial, però és bastant cara i si no tens interessos genealògics tampoc t'ho recomano molt. I ja està, no sé. Quan estigui rebaixada podem fer-ho? Sí, podríem fer un segon vídeo amb el teu mitocondrial. Pel teu mitocondrial estaria bé fer una mica d'investigació, doncs mirar qui era la mare de la teva àvia, la seva àvia materna, etc. Fer tota la línia femenina i veure fins on podem arribar, ubicar-la en el mapa i veure si surt algú amb qui puguis tenir ADN en comú. I l'últim que volies veure era si teníem ADN en comú tu i jo. Es podria mirar, es podria carregar la informació genètica a GenMatch i allà sí que hi ha un comparador de 1 a 1, és a dir, posaríem el teu número de kit, el número que et dona quan carregues les dades a GenMatch, posaríem el meu i aniria comparant tots els cromosomes a veure si hi ha algun segment en comú. I a més allà pots jugar molt, quina mida deixes passar, o sigui, quin mínim vols marcar, etc. I creus que sí? No, jo crec que no. Però, bueno, ho podem provar, 100 likes i ho comprovem. Si arribem a 500 subscriptors,
farem aquesta prova. No, jo què sé, Sí. no costa res. Doncs molt bé, això és tot, no té molt de misteri. La gràcia d'aquest vídeo era sobretot ensenyar com es pren la mostra d'ADN, perquè veure els resultats, doncs, bé, cadascú se sap els seus i no té molt d'interès si no ets el propi afectat, diguéssim, no? Llavors, jo algun dia podria fer un vídeo ensenyant els meus resultats o ensenyant altres propietats. Jo he mirat l'ADN dels meus pares i llavors podem veure què surt quan analitzes els teus pares, quan els afegeixes en el teu arbre genealògic. Tot això ho explicaré en futurs vídeos. I res, si us ha agradat aquest vídeo, podeu fer clic al botó de m'agrada d'aquí sota, com sempre, i donar suport al canal subscrivint-vos-hi. I, evidentment, podeu deixar comentaris i preguntes a la zona de comentaris i mirarem de resoldre'ls, llegir-los tots, de moment no són molts. I res, fins la propera.